Amb l'increment del desembre en 168 aturats més a l'Hospitalet, es tanca el 2023 amb 12.061 persones a l'atur a la ciutat. Acaba un any on gairebé no ha variat el nombre de persones que cerquen feina a les oficines de treball del SOC. Així, respecte a fa un any, s'ha incrementat en només 30 persones, quan també es vorejaven els 12.000 aturats. Per trobar una xifra més baixa de l'atur en un mes de desembre a l'Hospitalet, ens n'hauríem d'anar al 2007. Ya veníamos con una valoración muy positiva también en el 22 y por tanto este pasado año ha sido un año de consolidación de empleo y también de creación de nuevos puestos de trabajo. El nivel de paro en la ciudad se ha mantenido muy bajo para lo que es, desgraciadamente, la tradición en otros años. Estem al voltant d'un 9% d'atur, ens agradaria que fos al 0, però estem en unes xifres bastant acceptables. Això gràcies a la reforma laboral, una reforma laboral que molts sectors auguraven com catastròfica, amb escenaris catastrofistes que ja a la vista estan que no és així. Ha sigut un any que hem seguit creixent, no de la mateixa manera que l'anterior, que el 22, però és que també encara estem patint les conseqüències de la Covid, no? Ja amb la mirada posada en el nou any, l'optimisme dels sindicats Sogeta i Comissions Obreres és més contingut. Creuen que hi haurà una desacceleració econòmica que frenarà la creació de llocs de feina. Per això demanen treballar en diferents línies. El trabajo va a escasear, aunque las cifras sean buenas, yo creo que tenemos que ir a abundar a fórmulas más imaginativas, más de repartición de esa realidad. Por ejemplo, sería la jornada laboral de 4 días a la semana. El repte és la reindustrialització de la ciutat. Per què? Perquè estem veient que depenem cada cop més del sector serveis, un sector precari, un sector molt feminitzat i que ja estem veient que no ens ajuda a mantenir taxes d'ocupació. Des de la patronal EVAL, en canvi, són més optimistes. Creuen que l'Hospitalet està ben posicionada per afrontar els reptes del 2024. Pues jo crec que és un any de grans reptes que estem en bona posició per assumir de la millor manera. Perquè després del que hem passat, bueno, el que no sé sent, jo crec que sí, que mira, amb treball, amb esforç, amb dedicació, amb ganes. A l'Hospitalet, els agents socials disposen del Pacte Local de l'Ocupació com a espai per treballar en el desenvolupament econòmic i la generació de llocs de feina a la ciutat. La pròxima reunió serà en aquest mes de gener.